Horizonte, Sant Andreu i Roma. Aquests són els tres rivals als quals s'haurà d'enfrontar el Club Natació Terrassa en la fase de grups de la Champions League femenina després del sorteig que s'ha fet aquest dimarts. El conjunt de Xavi Pérez ha evitat el campió i subcampió d'Europa, Sabadell i Mataró, però dins del grup A li tocarà jugar contra el campió italià, un Horizonte amb 8 títols de Champions en les seves vitrines i que va finalitzar tercer en la passada edició. L'altre equip potent és el Sant Andreu, que ha acabat primer en la fase prèvia de la Champions. El conjunt barceloní s'ha reforçat aquesta temporada amb tres jugadores internacionals, Elena Ruiz i Nona Pérez, procedents del Sabadell, i Paula Crespí, del Mediterrani, i aspirar a posar-ho difícil a Sabadell i Mataró a la Lliga. El darrer rival, el Roma, és un vell conegut amb qui el Terrassa ja s'hi va enfrontar fa dues temporades. Tot i així, ha canviat molt, és molt més complet i ve de proclamar-se subcampió de Lliga i de Copa al seu país. Jo crec que és un dels grups més forts. Són tres rivals molt difícils, però tenim la sort de gaudir-los, de cada partit que ens serveixi perquè el nostre equip creixi, perquè les nostres jugadores puguin ensenyar davant de la nostra afició tot el que tenim a dins, que cada vegada pugui estar més a prop dels nostres rivals i que competeixi cada instant com si fos l'últim. Aquest és l'objectiu que ens marquem. A falta de confirmar el calendari, l'edició 2023-2024 de la Champions femenina arrencarà el dissabte 7 d'octubre. Els quatre primers de cada grup disputaran la Final Four, que tindrà lloc a finals d'abril de l'any vinent.